Bé, continuem. S'ha trencat una mica la... fent aquí amb colors grocs. Deixaré una mica... Agafo blaus per fer un gris. Això amb molta aigua. Estiro color. Són pedres. Li estic donant més o menys. El vaig emportant cap a una banda de colors o una altra. Aquí veig més ocres i veig alguns tons com ataronjats. Doncs ja els hi faig. Com que hi ha una terra tirant a groguenc, aquest color que estic fent servir és el taronja transparent de la Winsor & Newton. Miro d'anar-ho caçant tot, amb humit. Llavors aquí ja se m'ha assecat, però bueno, doncs aprofito que està mullat per anar fent transicions d'un color a l'altre.
Ai, això ho volia respectar. A veure. Volia deixar-ho blanc. Això és una mena de màstil, bueno, és un puntal d'aquests que aguanta el moll. Llavors això ho vull fer arribar fins aquí. Aquí arriba també aquest d'aquí baix. Aquí hi ha totes les vetes aquestes de la paret. I aquí posaré aquests tons així més engruguits. Intento fer els colors bastant transparents perquè és molt lluminós aquest espai. I continuarem amb els verds. Intento que sigui aquest verd la prolongació d'aquest, per tant, has de fer un verd molt semblant. L'estava fent massa blau, doncs ara li poso una mica més de groc. Ara m'he passat amb el blau. Tornem a posar més groc. Aquí sota ja hi ha més grisos.
Això ara m'ho trec de la màniga. Aquí ho mato una mica millor. Bueno, a veure, aquesta zona d'aquí, hi falta algun gris. I aquí, una mica... Molt bé. El deixem així de moment.